Ràdio Sant Feliu va néixer el 12 de febrer de 1981. Aquest any celebrem el 40è aniversari. Hola, amics de Sant Feliu de Llobregat. Què tal? Moltes felicitats a la ràdio. A Ràdio Sant Feliu per aquests primers 40 anys. Sí, ja ho sabeu, jo sóc de Sant Feliu, és el meu poble, és on he nascut i on va néixer també la meva gran vocació per la ràdio i després per la televisió. És molt important la ràdio local, tot el que fa la seva tasca, la seva feina d'estar a prop de la gent, d'explicar el que passa a la vila. I a Sant Feliu de Llobregat passen moltíssimes coses. Exposició Nacional de Roses, ara tots pendents del soterrament de la via del tren, per fi, tantes i tantes històries que gràcies a la ràdio arriben també a tots els vilatans. Sant Feliu, capital del Baix Llobregat, enhorabona per la ràdio a tots els companys, a tots els que feu cada dia aquesta ràdio. Enhorabona per aquests 40 anys. Endavant, us desitjo el millor. Una forta abraçada a tots, per molts anys, moltes felicitats. Visca Sant Feliu i la seva ràdio. Felicitats, Ràdio Sant Feliu. Ràdio Sant Feliu fa 40 anys. 40 anys a costat dels santfeliuencs, a costat dels oients, a costat de la cultura. I és un plaer per mi felicitar aquests 40 anys de Ràdio Sant Feliu, perquè Ràdio Sant Feliu ha estat també a costat meu en moltes i moltíssimes ocasions inoblidables, quan he tret un llibre, quan he guanyat un premi, quan he tingut alguna cosa per dir a tots els ciutadans i ciutadanes, a tots els veïns. Moltíssimes, moltíssimes, moltíssimes felicitats i com a mínim per 40 o 50 més, no? Una abraçada. Estic desitjant que s'acabi aviat aquesta maldita pandèmia perquè puguem tornar-nos a trobar els dimarts al dematí i fer la nostra tertúlia que fèiem tan maca pels avis. Una abraçada per tots i moltes felicitats pels 40 anys de ràdio. 40 anys? Ja? Oh! ¿Quién te ha visto y quién te ve? Felicitats. Moltes felicitats, Ràdio Sant Feliu, pel vostre 40è aniversari. La veritat que són molts anys, feu una tasca admirable i que per molts anys pugueu continuar. Vull aprofitar per felicitar a Ràdio Sant Feliu, que fa 40 anys de ràdio. Moltíssimes felicitats i espero que com a mínim podem gaudir de vosaltres a 40 anys més, com a mínim. Així que una forta abraçada i ens veiem. Adeu. Per 40 anys més, gaudint de la millor ràdio. Per molts anys a tota la família de Ràdio Sant Feliu i res, que seguiu fent ràdio durant molts anys més. Felicidades, Ràdio Sant Feliu, por vuestro 40 años. El Casal de la Dona hace muchos años que participa en las tertulias de mujeres. Yo elijo mi propia emisora para que nadie me calle mi voz. ¡Viva Ràdio Sant Feliu! Moltes felicitats a Ràdio Sant Feliu i gràcies per donar veu als col·lectius com el nostre més minoritzats. Per molts anys. Enhorabona per la feina feta aquests 40 anys. Per 40 anys més de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Ràdio Sant Feliu. Moltes felicitats de part de tot l'equip de Penguins per aquests 40 anys de ràdio. Moltes felicitats. Felicitats. Per molts anys i feliços 40, Ràdio Sant Feliu. Moltes felicitats, Ràdio Sant Feliu. 40 desitjos dintre el meu cor per tots vosaltres. Moltes felicitats. Hola, moltes felicitats a Ràdio Sant Feliu per aquests 40 anys. Moltíssimes gràcies per la feina que esteu fent dia rere dia i us esperem molts anys més. Una forta abraçada. Hola, quiero felicitar a Ràdio Sant Feliu en su 40º aniversari. Espero que continúe haciendo la misma tarea que ha hecho hasta ahora durante muchísimos años, de la cual estoy muy agradecido. El millor de Ràdio Sant Feliu, que la fem entre totes, per molts anys. Hey, Ràdio Sant Feliu, de part de la Coral Crescendo de l'Ateneu, moltes felicitats en aquests 40 anys, sempre actius. Enhorabona. Felices 4 dècades! De graelles atapeïdes, de grans programes, a prop de la gent, amb gent propera. Fer 40 anys és un bon motiu de celebració. És per això que us vull felicitar a totes i tots els que feu Ràdio Sant Feliu. Una forta abraçada. Moltíssimes felicitats a Ràdio Sant Feliu per aquests 40 anys i a seguir millorant dia a dia. Som-hi!
Hola, només volia donar-vos gràcies per permetre, quan vaig començar a fer periodisme, estar a Ràdio Sant Feliu. Ara, Ràdio Sant Feliu fa 40 anys i espero que continuï amb la mateixa línia, que sigui sent la veu d'aquelles persones que conformen la societat de Sant Feliu. Per mi va ser com una escola. Vaig aprendre allà moltes coses que després, a la llarg de la meva carrera professional, he pogut anar aplicant. Ànims i endavant. Hola, bon dia per tots. I tinc moltes ganes de retrobar-nos una altra vegada tots junts, que puguem fer la tertúlia i ens deixem de tantes preocupacions que tenim. Una abraçada, però no virtual, no. Us la sento a dintre del meu cor. Un petó. Adéu. Hola, Ràdio Sant Feliu. Moltes felicitats per aquests 40 anys i gràcies per donar-li veu a l'esport santfeliuenc. A per uns 40 anys més. Des del mercat de la plaça, per molts anys. Per molts anys, amics de Ràdio Sant Feliu. La veritat és que aquest any que feu 40 és l'any de la pandèmia, on sou més necessaris que mai, tant per donar informació de proximitat de la gent del que passa i sobretot per entretenir a tota la gent que està sola. Molts ànims i que podeu complir molts més anys en el futur. La Biblioteca Montserrat Roig vol felicitar a Ràdio Sant Feliu pels seus primers 40 anys. Bé, la Biblioteca de Sant Feliu i jo mateixa, l'Anabel. Moltes felicitats, companys. Seguim. Hola, amics. Des del club, el complex i a nivell personal, felicitats per aquests 40 anys de Ràdio Sant Feliu. Fem esport. Mai s'hagués pensat que la ciutat de Sant Feliu arribaria un dia que la nostra ràdio donés visibilitat al col·lectiu trans. Moltíssimes felicitats per aquests 40 anys. Us desitjo molta sort, perquè els encerts són dins del vostre ADN. Moltes gràcies. Ràdio Sant Feliu, moltes felicitats i per 40 anys més plegats. Que vagi molt bé. Hola, feliz 40 aniversarios de Ràdio Sant Feliu. Que vengan otros 40 años más, por lo menos. Adeu! Per molts anys, des de l'Ateneu Sant Feliuenc. En aquesta ràdio va ser on per primer cop vaig escoltar Ràdio Sant Feliu. Era el febrer de 1981. I en aquesta altra és on l'escolto ara. Han passat 40 anys des d'aquells inicis, uns inicis en els que jo hi vaig ser, vaig tenir una gran sort, i llavors hi havia pocs mitjans, poques ocasions de saber què és el que estava passant a Sant Feliu. Ara, en canvi, el que passa a Sant Feliu es coneix a tot el món. Llavors, la ràdio va ser expressió de llibertat. Ara la ràdio és la comunicació sense fronteres. I llavors, i ara, la ràdio, en el dia a dia i des de la tradició, és l'expressió del batec de la ciutat. I és un batec que avui, ara, celebra els seus 40 anys en els quals jo vaig formar part i dels quals sento una gran alegria i per això us vull felicitar a tots per aquesta expressió de comunicació, d'història, de tradició, de present i de futur. Per molts anys. Moltes felicitats a Ràdio Sant Feliu, la veu que ens acompanya des de fa tants anys i que recull les nostres pròpies paraules d'aquí a prop, a la vora. Gràcies. Hola, enhorabuena a todo el equipo de Ràdio Sant Feliu y en especial el equipo de Área de Yot dirigido por Joaquín Rivas. Muchas gracias por estos 40 años y que sean muchos más. Moltes felicitats! Moltes gràcies per aquests anys donant-nos veu als joves de Sant Feliu. Esperem que en aquest 40 aniversari us portin molts regals, entre ells recuperar tota la vostra programació. Que us vagi molt bé i per molts anys més. Felicitats! Bueno, què tal? Moltes felicitats a la gent de la ràdio. Visca la ràdio sempre. I molts anys més us desitgem a la gent, a la bona gent que fa i que escolta Ràdio Sant Feliu. Moltes felicitats a Ràdio Sant Feliu i a tots que durant aquests 40 anys l'han fet possible. Molt bones, aquí la Bomba Navarro i vull felicitar Ràdio Sant Feliu per aquests 40 anys. Desitjo que siguin 40 més, com a mínim, i una forta abraçada. Ciao. Per molts anys, Ràdio Sant Feliu, espero que durant molts anys més pugueu continuar explicant i apropant l'actualitat santfeliuenca a través d'un mitjà tan especial i tan màgic com és la ràdio.
Radio San Feliu, per molts anys des del cicle Contrabaix. Muchas felicidades, Radio San Feliu. Os deseo lo mejor para estos próximos 40 años y que podamos verlo. Desde casa y con la familia, un abrazo para todos. Moltes felicitats, Radio San Feliu. Durant 40 anys heu estat un servei públic essencial per a la nostra ciutat. Us desitjo un llarg futur. Per molts anys, família. Salut! Moltes felicitats, Ràdio Sant Feliu, i gràcies per donar sempre suport a la cultura. I ojo, que sou més vells que jo. Un petó. Moltes felicitats, Ràdio Sant Feliu, pel vostre 40è aniversari. Per molts anys. Sou un servei necessari per la ciutat i un bon servei. Moltes gràcies per existir. Moltes felicitats a Ràdio Sant Feliu, 40 anys. I moltes gràcies, perquè vaig estar allà l'any 83, gairebé un any, i el que vaig aprendre i la gent que vaig conèixer els portaré i els he aprofitat tota la vida. Des del Sindicat SAC volem felicitar la nostra Ràdio Sant Feliu. Pels seus 40 anys de notícies de proximitat. I pels seus professionals. Us estimem. Les cuidadores del SAC de Sant Feliu us desitgem un feliç 40 aniversari. Moltes felicitats a Ràdio Sant Feliu en el seu 40 aniversari. Ràdio Sant Feliu! Què tal? Aquí Sidoní, enviant un missatge a aquests jovenets. Jovenets. 40 anys. A la flor de la vida. Molt bona feina. Moltíssima. Sou el millor del món. Cuideu-vos molt. Va ser Bregat, estem parlant. Power! Yeah! Yeah. Mua. Felicitats! Visca! Quaranta anys, 40 veus.